Què tal, com estem? Primer tot Lliga de l'últim mes de competició a la Lliga Multisegur Assegurances. Això és la jornada 3 dels play-offs, tant pel títol com per la permanència. L'Inter és més líder després de superar en el seu partit el Sant Julià i beneficiar-se de la victòria de l'Atlètic Club Escaldes davant la Unió Esportiva Santa Coloma. Comencem, com sempre, amb el play-off pel títol. Repassem els marcadors d'aquesta jornada. Doncs són aquests dos, com dèiem, victòria 4-1 de l'Inter davant el Sant Julià. Es va avançar, ara ho veiem, l'equip Lauradia, però va capgirar l'equip d'Otger Canals, i victòria sobre la botzina pràcticament de l'Atlètic Club Escaldes 3-2 davant la Unió Esportiva Santa Coloma. Doncs comencem amb la victòria del líder. Ja ho saben, ja no hi és. Fede Bessone a la banqueta, agafa l'equip Otger Canals, entrenador nou, victòria segura. En un partit, com dèiem, on es va avançar el Sant Julià amb una primera acció, per banda dreta, la pilota arriba a peus d'Anthony Andreu, entra a l'àrea i amb cama esquerra envia la pilota lluny de l'abast de José Gómez. Era un gol que deixava provisionalment líder al Sant Julià, aquests dos equips que es disputaven ahir el lideratge de la Lliga Multisegur Assegurances. L'Inter, evidentment, que va també dir la seva. Primer intent, avís amb cama dreta de Jordi Betriu, la pilota que bota al terra, rebota en un defensa i provoca la intervenció de Diego Carrillo. Jordi Betriu, el de Coll de Nargó, que tornaria a fer de les seves, acció individual, la centrada a pura línia de fons amb cama dreta, i finalment és Marcel Esgró, en una jugada desafortunada, acaba introduint al central de Barcelona la pilota a la seva pròpia porteria. Empatava encara el primer temps l'Inter Club Escaldes. A la segona meitat, l'entrada d'Ahmed, que revolucionaria l'equip d'Otger Canals, assistència a l'espai per Gerard Artigas, remata fora el davanter català de l'Inter Club Escaldes, però de seguida en tindria més el propi Artigas. Atenció a la rematada, aixeca la cama Anthony Andreu, l'autor del gol, i al penal li pica amb la bota a la cara. Per tant, pena màxima a favor de l'Inter. Víctor Casadesús, el balear, 90 minuts ahir, endevina les intencions Diego Carrillo, però Víctor Casadesús, que capgirava des del punt de penal al marcador, 2-1, l'Inter, que recuperava, doncs, amb el gol de l'empat primer i ara encara més, el lideratge. I més amb aquesta obra d'art. Passa de llarga, Geni Soldevila de primeres amb cama esquerra, veu la sortida de Diego Carrillo, el pistoler de Balaguer, que no fallava davant la porteria del Sant Julià, 3-1, posava terra pel mig. L'últim ja pràcticament a les acaballes. Ildefons Lima havia entrat a la segona meitat, s'anticipava a la defensa, posava el cap l'Internacional per col·locar el 4-1 definitiu. Molt celebrat aquest gol d'Ilde Lima. Sí, la veritat que molt content perquè ja tocava sumar de 3 en 3 perquè portàvem una temporada que no sortien les coses i bueno, ha tocat avui, que era un partit crec que importantíssim per les aspiracions al títol, i bueno, molt content de tornar i fer un golet després de tants mesos de patiment. Sí, la veritat que bueno, aprofitant aquells minutets que m'ha donat el míster, bueno, han tingut una ocasió, l'he ficat, i molt content, no? Perquè el Dia de la Mare és un dia molt especial per tots nosaltres, i bueno, les coses han tornat al seu puesto i molt content. Y es difícil, difícil cuando se dan estas cosas de los árbitros, no se hace imposible, imposible. Creo que fue un primer tiempo muy bueno de los dos equipos, parejo, pero cuando te empiezan a meter con falta que no son, no sé si estaba fuera de juego el gol, en una luna, el penal, cuando te cobran casi todo en contra, se complica. Y bueno, creo que el equipo dio todo hasta el final. El partido vamos a salir a ganar, como salimos todos los partidos hasta ahora, pero bueno, ahora dejar que pase esto, tranquilizarnos hoy, que bueno, lo que se dio fue feo, y bueno, tratar de concentrarnos para el partido que viene y sumar. Un Inter que és més líder per la victòria in extremis de l'Atlètic Club Escaldes davant la Unió Esportiva Santa Coloma. Festival de gols, també, iguals que en l'Inter Sant Julià, 5 gols a cada partit, en aquest cas 3 per l'Atlètic, 2 per la UE. Un partit marcat pel xàfec, que va caure a última hora de la tarda al centre d'entrenament de la FAF. Primer avís per l'Atlètic, Garrido fent de les seves. Per banda esquerra, la centrada que buscava al cap dels davanters, però atenció, se la queda Agüero, al lateral dret, carril central, puntada amb el peu dret, i envia la pilota lluny de l'abast de Hamada. Xut ajustat al pal, golaç d'Agüero, que significava l'1-0, obra del defensa francès de l'Atlètic Club Escaldes.
una Unió Esportiva Santa Coloma que, evidentment, doncs volia també dir la seva. Errada greu d'Àlex Ruiz i Paulino, amb molta classe, li enviava la pilota per sobre, signant de nou la igualada encara a la primera meitat. Gran gol d'Agüero, gran gol també de Paulino. Ja a la segona meitat, de nou apareixia la figura de Garrido, ara enviant una centrada. Està a punt de marcar Aaron Sánchez, que s'anticipa. La pilota va al pal, però Gemelson Vieira està atent al rebot. En la segona jugada marca el dorsal 10 de l'Atlètic Club Escaldes, el gol que tornava a posar per davant l'equip escaldenc. Tornava, doncs, a avançar-se l'Atlètic, 2-1 en aquest cas. Però faltarien molts gols. Primer, de penal, aquest d'Àlex Sánchez sobre Salomón Obama. La pena màxima que assenyalava Rui Maciel, assumia la responsabilitat. Des dels 11 metres, de nou Paulino no fallava a la seva cita. Amb el gol, doblet de Paulino, amb potència, pel mig, es vencia un cantó. Àlex Ruiz, Paulino, que tornava a igualar el marcador 2-2. I, com dèiem, pràcticament ja a les acaballes, de nou apareixia la figura de l'Atlètic Club Escaldes. Abans, però, es quedava amb 10 homes la UE Santa Coloma per expulsió segona groga per Albert Reyes. Abandonava, doncs, el terreny de joc, un dels pesos pesants de la UE, i això ho aprofitava l'Atlètic per fer, com dèiem, el 3-2 pràcticament sobre la botzina. Primer, amb aquest avís de Bolívar, intervenia novament a Hamada. I després, amb aquesta acció, una pilota que arriba a l'interior de l'àrea, remata Luigi, la pilota que surt fregant el pal, i a la tercera aniria ja la vençuda, amb una acció que recupera Àlex Martínez, que tornava a reaparèixer en un terreny de joc. La centrada és d'Ivan Garrido i apareix des de la segona línia Pedro Santos en l'últim dels 7 minuts que s'havien donat d'afegit al capità, que marcava un 3-2 que li dona molt aire a l'Atlètic. Sí, sí, a ver, al final lo importante era sacar como fuera los tres puntos, lo hemos conseguido y eso era lo importante para engancharnos arriba y estar en la pelea hasta el final. Sí, bueno, hemos sabido sufrir, pero también hemos tenido la cabeza fría, hemos intentado jugar a lo nuestro, que es tener el balón, buscar los espacios y mira, con la calma que hemos tenido y la cabeza fría, al final ha llegado el gol. Bueno, la verdad que nosotros hemos trabajado un buen partido. Hemos tenido las nuestras, hemos estado ahí, la verdad, bueno, nos ha perjudicado un poco la expulsión. En fin, no, en el último minuto nos han marcado gol y no, jodidos porque hemos hecho un trabajo increíble y bueno, que eso nos escapa por ese último detalle. Claro, nosotros tenemos la semana que viene una final, otra final, y nada, nosotros el equipo tenemos la misma mentalidad, la misma ambición y la semana que viene vamos a dar todo y más para conseguir el objetivo. Victòries, doncs, d'Inter i d'Atlètic, els dos equips escaldencs que van sumar els 3 punts al play-off pel títol, que queda així, a falta de 3 jornades. Més líder, com dèiem, l'Inter Club Escaldes, 46 punts pels escaldencs, primera victòria en aquest play-off pel títol. Es col·loca segon, posició europea, l'Atlètic, amb aquest triomf, 42 punts, imbatut, l'únic d'aquest play-off pel títol, l'equip escaldenc. Empatat a punts, però queda tercer, la Unió Esportiva Santa Coloma, 42 punts també pels de Juan Velasco. I per últim, la Unió Esportiva Sant Julià, a un punt d'Europa, 5 del lideratge per l'equip de Paco Montesinos. Com sempre, fem un cop d'ull al que ens espera la setmana vinent pel que fa al play-off pel títol. A les 4 de la tarda, Unió Esportiva Santa Coloma, Unió Esportiva Sant Julià. A 6:45, duel, atenció, derbi escaldenc entre el primer i el segon. Inter Club Escaldes, Atlètic Club Escaldes. Així ha quedat, doncs, el play-off pel títol a falta de 3 partits. Anem a la permanència. L'Ordino, que va deixar escapar 2 gols de marge davant el Carroi. El Carroi, que suma, doncs, un puntet més, tot i haver-se consumat el descens, i el Futbol Club Santa Coloma, que no va fallar davant l'Engordany. Aquests són els marcadors. Com dèiem, Futbol Club Ordino 2, Carroi 2, i Unió Esportiva Engordany 1, Futbol Club Santa Coloma 4.
Anem, doncs, a veure les imatges d'aquest Ordino Carroi que obria la tercera jornada de competició, el playoff per la permanència de la Lliga Multisegur Assegurances. Un Ordino que va tenir la seva ben aviat. És Víctor Bernat qui ho provava des de la distància en dos temps. Intervenia Diallo, però el rebuig que l'aprofitava, en aquest cas João Pedro, per fer el primer gol de l'Ordino. Diallo ahir que substituïa Bejarano, porter habitual del Carroi. Un Ordino que va voler a la segona jugada de Corominas. El rebuig doncs, torna a ser per Diallo. La rematada ara no la pot aprofitar l'Ordino. El Carroi que buscava l'empat era Estrada pel carril dret. Envia la pilota cap al mig, més a l'esquerra l'obertura. I atenció a aquesta acció, buscant la rematada de Julián Martínez, apareixia Sebas Obregón. El Carroi que encara al primer temps buscaria l'empat, de nou Julián Martínez al rebuig i compte, l'errada, la pilota que acaba topant amb el travesser de la porteria de l'Ordino. Encara al primer temps, assistència a l'espai per Víctor Bernat, trepitja àrea i supera en l'1 contra 1 Diallo. L'Ordino, doncs, que abans del descans manava ja per 2-0. Ja a la segona meitat, el Carroi que va anar per feina. Primer, amb Estrada, des de la frontal, golaç del dorsal 10 del Carroi. 2-1, un Carroi que anava a buscar ràpidament la pilota per mirar d'empatar, si més no, el partit. Ho aconseguiria el Carroi, primer avís, doncs, amb aquesta acció, és penal de Miguel Ruiz. Marta San Juan, que li ensenya fins i tot la targeta al defensa, i Julián Martínez, que no fallava, endevina les intencions. Obregón, però Julián Martínez, que marca el 2-2, que anava a buscar la pilota, buscant més dianes, l'equip del Carroi. Qui ho va tenir, però, va ser l'Ordino. Assistència a l'espai de Brian Pubill per Luis Martins, acció a l'interior de l'àrea i la pilota que salva Diallo pràcticament quan entrava ja. El marcador que no es mouria tampoc en aquesta acció. Falta directa que prova Carmona. Diallo es llença a terra per evitar el que hagués estat el tercer gol. Un Carroi que es quedava amb 10 homes, expulsió de Víctor Hugo Reyes per aquesta acció sobre Brian Pubill. Era la segona que veia el carismàtic jugador mexicà. Es quedava doncs, amb 10 homes al Carroi, al marcador, però que no es mouria, tot i aquest últim intent. Passada de la mort, i és Roberto López qui acaba rematant els núvols. Al final, repartiment de punts. El equipo ya está abajo, pero siempre hay que estar con la actitud arriba y siempre demostrar que podemos. Obviamente ya estamos abajo, pero hay que seguir adelante a luchar por lo que queremos hacer en un futuro. Sí, un partit que a priori teníem controlat, hem tingut moltes ocasions a la primera part per sentenciar el partit per anar al descans 4-0. I bueno, amb un equip ja decent, pues no sé, se'ns ha girat, hem tingut igualment ocasions a la segona part per fer 4 més i bueno, pues al final pues no ha pogut ser. Anem doncs a l'últim partit que ens queda per tancar el resum de la Lliga Multisegur Assegurances. Es tracta de la victòria del Futbol Club Santa Coloma per 4-1 davant l'Engordany. Un Futbol Club Santa Coloma que, ja ho saben, fa moltes setmanes que està salvat, que no juga res, però tot i així golejada davant un dels equips que s'està jugant la promoció. Primer avís, primera arribada pel Futbol Club Santa Coloma. Assistència a l'espai de Marc Pujol per Grondona al xilè. Davant Marco Relaño, que no fallava, vaselina, és la tercera setmana consecutiva que Grondona troba porteria. També la va trobar l'altre home gol del Santa Coloma, era Guillem López, en aquest cas aprofitant una centrada que li arribava des de la banda dreta. El Futbol Club Santa Coloma, que va marcar 3 gols, la veritat és que molt aviat. Virgili apareixia a la banda esquerra i atenció a l'errada, de Relaño no està encertat. En el bloqueig de la pilota li deixa el gol fet. A Guillem López, doblet del francès, mitja hora de partit. Relaño, que posteriorment va acabar sent substituït. L'Engordany, que volia retallar diferències. Daicà, a l'interior de l'àrea, amb aquest xut creuat, superava Adri Muñoz. Retallava, doncs, com dèiem, diferències a la Unió Esportiva Engordany. 3-1, obra de Daicà. Encara, però, al primer temps la tindria Guillem López. Ara sí, estava encertat Relaño, li prohibia el hat-trick al francès. Ja a la segona meitat ho va provar
Luis Blanco. Apareixia, però, atenció, Cortaberria, després de superar la lesió, va jugar un tros de la primera meitat, també tota la segona, al porter uruguaià de l'Engordany, que veuria com Enric Pi el posava a prova també amb aquesta acció des de la frontal de l'àrea. No trobava porteria el dorsal 11 del Futbol Club Santa Coloma. Aquí sí, havia d'intervenir Cortaberria després del xut amb cama esquerra de Rodri. Més del Futbol Club Santa Coloma, no podia fer res ara. El porter uruguaià, la passada a boca de gol de Coto, que feia el quart gol ja del Futbol Club Santa Coloma. Una més, Enric Pi enviava la pilota al pal de Cortaberria al final 4-1. Sí, sabían que después del partido del Ordino dependían de nosotros mateix, pero no pudo ser. Han sido muy superior y nada, res a preparar el propio partido amb el Ordino, que es una auténtica final. Difícil, como a tot el any, pero no pueden, tenemos que pujar la intensidad, el lluitar fins al final y veure a ver qué pasa. Bueno, creo que es una tónica de tot el any, no encaixar en gol, sino no tenim reacció i avui no ha sigut l'excepció. Sobretot al final, aquests partits que no et jugues res, doncs és molt fàcil anar tant del partit, no estar amb l'atenció que toca, i bé, jo crec que l'equip des de la primera jornada d'aquest play-off està sent un equip professional, entrenem cada dia bé, intentem doncs fer el treball que hem fet durant l'any i bueno, s'està demostrant que de moment els partits doncs prenem el màxim seriosos que podem, ja no només per nosaltres, sinó també per respecte a la Lliga i als rivals. Una nova victòria del Futbol Club Santa Coloma que deixa el play-off per la permanència així, a falta de 9 punts encara per disputar. 46 en suma ja el Futbol Club Santa Coloma, que ha guanyat els 3 partits que ha disputat el play-off per la permanència. El més calent és a l'Aigüera pel que fa a la lluita per evitar la promoció. De moment, l'Ordino té 23 punts, es queda amb 20 la Unió Esportiva Engordany, que ara mateix jugaria aquesta promoció. Suma un puntet més, en porta 4 ja. El Carroi, ja ho saben, equip que jugarà sí o sí la propera temporada a la Lliga Unida. Pel que fa al play-off per la permanència, a les 11 del matí, la jornada 4 començarà amb un Futbol Club Santa Coloma Carroi i a 2:15, duel directe per evitar la promoció, Futbol Club Ordino Unió Esportiva Engordany. I en aquest tot lliga ens queda encara repassar una petita cosa. És doncs la derrota del Penya Encarnada, que va desaprofitar el primer matchball per ser campió de la Lliga Unida i aconseguir l'ascens a la Lliga Multiseu Assegurances. Havia empatat dissabte a la nit la Massana contra l'Atlètic Amèrica i el Penya, que havia de guanyar sí o sí davant l'Extremenya per aconseguir aquest títol i aconseguir també l'ascens. Veiem les imatges del que va passar ahir al migdia al camp de la Massana. Un Penya que es va avançar amb una jugada per banda. La pilota queda a peus de Bruninho, marca de la casa, amb aquesta acció de retall. Solucionava amb cama esquerra el jugador portuguès enviant la pilota a l'escaire. Un gol que aleshores donava virtualment el títol i l'ascens al Penya Encarnada per posar-se per davant, davant la Unió Esportiva Extremenya. Una Extremenya, però, que empataria jugada. Divan Fernández per banda esquerra, el retall i la centrada al segon pal. Allà l'esperava Aitor, que superava d'un xut creuat. Perianes, Aitor, que havia entrat feia poqueta estona en substitució de Canario, lesionat. Tot això encara a la primera meitat. De fet, aquesta era l'última acció del primer temps. A la segona, atenció, Martins, que és atent, es planta davant de Perianes, el supera per sota i capgira el marcador pel restaurant Manacor, Unió Esportiva Extremenya, doncs aplaçant, si més no, o fent demorar doncs aquest campionat de la Lliga Unida per la Unió, pel Penya Encarnada d'Andorra. Un Penya que va estar molt atent. Molina, gat vell, amb aquesta acció pica la falta ràpid per Héctor Urrunaga, la deixa amb el gol fet a peus de José Aguilar, que feia el 2-2, tindria encara temps el Penya per buscar el tercer i aconseguir el campionat i l'ascens, però qui es va trobar amb el tercer va ser la Unió Esportiva Extremenya, jugada de corna a l'interior de l'àrea, ja les acaballes, i Marc Andrés, que resolia d'aquesta manera al final 3-2 per l'Extremenya.
No obstant això, el Penya tindrà una nova oportunitat aquest dissabte a 9:15 del vespre a la Massana davant l'Atlètic Amèrica. Si aconsegueix la victòria, l'equip de Llorenç Codonyes que accedirà directament a la Lliga Unida per haver estat a la Lliga Multisegur, assegurances per haver estat campió de la Lliga Unida. Dilluns vinent en parlem de tot plegat. Fins aleshores, que vagi bé. Adéu-siau.